No, efectivament, no hi ha platja per gossos ni platja. Hola, bon dia. Que teniu 2 minuts. Feu una parada així de descanso. Que veniu a córrer, a caminar un rato. A caminar. Hòstia, però m'encanta perquè tu vas superesportiva, però també amb els collars i... Això és l'edat. Això és el que te poses ja per sistema. És part ja no t'ho treus. No, faig esport cada dia i ho porto cada dia. Escolteu, que hem vingut a veure que efectivament no hi ha sorra a la platja. No creieu que això s'hauria de solucionar d'alguna manera? Perquè sempre passa. Quan plou molt, desapareix la platja. A veure, en Tarragona n'hi hauria tantes coses que s'haurien de resoldre que... A veure, aquest si apunta a la llista. La veritat, allà queda sorra. N'hi ha moltes més coses a Tarragona i la primera seria la neteja. Bueno, això sí, això és sempre. I la segona? Anem a fer un top 3. La primera neteja, la segona? Ajudes al comerç. A veure... Bueno, i... reviscular la ciutat, donar-li més vidilla, perquè a vegades es fan coses que tampoc se promocionen. I, bueno, això és un cercle viciós. Si no fas coses, la gent se va apalancant. Quan més fas, més te demanaran que facis. I la 3? Per mi, la 3 és potenciar un turisme de qualitat. Un turisme de qualitat, a què et refereixes? A un turisme de qualitat, no un turisme, em sap greu dir-ho, però un turisme que ajudi a l'economia de la ciutat. Que no ens quedem exclusivament en les poques persones que ens venen de Salou, potenciar més tot el patrimoni de Tarragona. Per això ha d'estar més neta, s'ha de cuidar més i hem de tenir una mica més de comerç. És que és com una pescadilla que se muer de la cola. I ja per acabar, no sé si teniu gossos? No. Clar, és que això era abans una platja per gossos i clar, la gent que estava contenta perquè tenia un espai per anar a la platja amb el gos, ara ja no. I crec que no sé si ho ficaran. És que saps què passa? Que per mi no és... Entenc la gent que té animals, però és que n'hi ha moltes coses molt més prioritàries. N'hi ha uns altres top 3, espais. Ja. N'hi ha altres espais que es poden... Aquesta part de dalt, que es va construir amb una finalitat i que mai s'ha fet servir, els pàrquings que tenim tancats que mai s'han fet servir... Com a mínim, demanar responsabilitats i pues, mirar que els diners públics s'aprofitin i es facin coses que serveixin per tothom. I què faríeu aquí vosaltres? Ho trauríeu o ho adaptaríeu? O... Jo ho llançaria a terra. Totalment. Jo és que la platja Miracle sempre ha estat la que menys m'ha agradat de Tarragona. Particularment, no, que a veure, està a peu de... La pregunta, la millor platja de Tarragona quina és? La Llarga. Ui, no puc passar, no puc passar. Han ficat aquí una protecció hiperbona. La veritat és que esto para la gente bajita no es nada, És que estava mirant el gos. Que per cert, com es diu? Buda. Al final farem una secció en golfes, pelo pico pata, perquè sempre voy con los perros. Reivindicació des d'aquí, com un propietari d'un perro... Volem la platja per gossos, sisplau. Una platja o un espai pels gossos perquè puguin estar i no es denunciïn i aquestes coses, no? Són més espais per gossos, en general, a la ciutat. A la ciutat, perquè no hi ha dos. Una a la Rabassada i una aquí al parc de la ciutat. Ja està. Buda, què passa? O sigui, una altra cosa no, però correus, per favor, arriba fins i tot a la platja. Soy la sirenita de la línia. Bueno, amics i amigues, fins aquí hem comprovat que efectivament no hi ha molta sorra al Miracle. Hi ha coses com aquesta, no entenem per què, però van bé per prendre el sol. I us he de dir que jo volia fer un especial platges per aquesta temporada, però visto lo visto, crec que no serà possible, Vinga, gràcies, Me quedo aquí tomando el sol en esto. Gràcies.